La propietat intel·lectual a Espanya considera que l'autor pot exportar la seva obra i cedir-la de manera exclusiva o no exclusiva i restringir-ne el seu ús comercial o arribar a un acord per poder-ne fer ús. Aquests drets sempre cedeixen sota unes condicions. Les llicències actuals, nosaltres el que tenim és això, tu el que fas és cedir uns determinats drets amb unes determinades condicions per tot el període de vigència dels drets d'autor, per tot el món i de manera no exclusiva. És a dir, que l'autor manté els seus drets. Les Creative Commons a Espanya sorgeixen a la Universitat de Barcelona, on un grup de professors volia penjar els seus propis continguts a la xarxa, mantenint uns drets però compartint una societat. D'aquí es posen en contacte amb l'Institut Tecnològic de Massachusetts i comença una adaptació de les Creative Commons a la llei espanyola. Ens van dir que cap problema, que podríem adaptar-la a lo que era la legislació espanyola, però que a més de que la Universitat de Barcelona tingués la seva pròpia llicència, el que volien era començar a construir un projecte d'internacionalització de llicències. Una estandardització, una tecnologia al darrere que s'hi està treballant i després també el llenguatge planer que té la llicència. El principal desavantatge d'utilitzar Creative Commons, la còpia privada. Doncs la còpia privada diu que a Espanya qualsevol persona pot fer una còpia d'una obra per al seu ús personal, però que hi haurà algun tipus de compensació al darrere. Però quin és el futur que ens espera? Acabarem utilitzant tots les Creative Commons? El futur de la situació actual jo crec que serà un futur a curt termini, i és que tard o d'hora haurem de canviar la llei, i jo crec que serà més d'hora que tard.